però l'únic que a la primera part ens ha costat, però a la segona ja hem començat a estar molt connectats i hem acabat anar guanyant el partit. La defensa, darrere hem estat bé perquè no pressionàvem, teníem molta calma, anàvem jugant i les que teníem oportunitats xutàvem i intentàvem marcar. ¡Fantàstic, Jan! ¡Atac, atac! ¡Grande! ¡Molt bé, Jan! I torna a aturar Jan Lagunas mentre es veiem la repetició. Només hi faltava un gol per empatar, però en aquesta acció vam veure a Jan Lagunas, porter del Barça, fent 4 aturades. Hem vist una primera, aquesta és la segona, aquesta és la tercera i aquí està la quarta. Impressionant.
pressionant el porter del Barça, Jan Lagunas va salvar aquí la victòria blaugrana amb aquestes intervencions de molt mèrit. Atenció, aquesta contra del Parets, l'un contra un, bona acció de Jan Lagunas. Ha de gaudir d'aquest partit que encara està en el seu primer període. Mare meva, quina aturada, quin xut de falta, quina aturada del porter Jan Lagunas. El xut de falta de Pablo Valenzuela. És la millor ocasió, de fet la primera, l'única, però una ocasió clara, la que té... Compte que el Sant Cugat ara s'apropa a la porteria blaugrana, molt atent l'ex del Vilassar, Jan Lagunas, el porter de Cabrils. El xut a porteria, primer xut del Sant Cugat, bona aturada, molt segur, Jan Lagunas. Molt segur, el porter del Barça. Per la centrada, per baix, la rematada fora de Pol Morales. La rematada de Pol Morales la desvia finalment. El porter Jan Lagunas, veiem aquí la bona jugada, sí, sí, la gran intervenció de Jan Lagunas. El xut a les mans de Jan Lagunas. I finalment la pilota és per l'Ospi. Atenció que se l'emporta Cristian Domínguez. Cristian Domínguez que podia marcar. Aturat, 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 aturat Jan Lagunas. Que buscarà amb la cama esquerra aquest xut directe. La pilota refusada en la tanca, atura. En dos temps, molt bé, Jan Lagunas. De manera providencial, gran intervenció del porter del Barça, en un 1-1. Havia marxat per velocitat. Total en la Ciudad Deportiva con un gol que hacía campeón al equipo de Jordi Pérez, quien resistió los últimos instantes gracias al portero Jan Lagunas. Y de esta manera pudieron celebrar una de las ligas más meritorias de todo el fútbol formativo. Xavi Espart, ojo al disparo, ¡qué paradón! ¡Qué paradón! De Jan Lagunas, el guardameta de Gabriels, que recibe el aplauso del público. No es para menos, el disparo era tremendo, iba muy centrado, eso sí. Bajo palo, Jan Lagunas. Samu desde el punto de penalti. Señala el árbitro. Ahí va Samu. ¡Paró! ¡Paró! ¡Paró Jan Lagunas! Acertó la intención de Samu. Lanzamiento desde el punto de penalti. Bajo palos Lagunas. David Matito que se mira al árbitro. Tensión. Movimiento de Lagunas. ¡Paró! ¡Paró, paró, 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 paró! Jan Lagunas lo celebra. El adebirme del Fútbol Club Barcelona. Viene también el cuerpo técnico que se convierte en finalista. Era un partido donde ellos se cerraban mucho. El espacio era muy pequeño. Chutábamos desde donde podíamos, no teníamos espacio.